Amb el lema 25 anys d'abraçades i un cartell amb instantànies d'abraçades dels morats després d'aconseguir carregar i descarregar un castell, els moixigaguers d'Igualada estan a punt per celebrar el seu 25è aniversari. 25 anys d'història que han de commemorar d'una forma diferent a com estava previst degut a la situació de confinament actual a causa de la Covid-19. Una picada d'ullet a aquesta situació amb les imatges de les abraçades dels moixigaguers. Una situació, però, que no farà que la Colla Morada celebri amb menys intensitat el quart de segle d'història. El dissabte 25 d'abril es durà a terme un taller online de cuina per fer un pastís d'aniversari i al migdia, a través de l'Instagram de la Colla, Pau Corselles farà una xerrada sobre el llibre fotogràfic Força, Equilibri, Valor i Seny i Moixigangués. Diumenge 26 es farà la diada d'aniversari. Des de Canal Taronja Noia, remetrem a partir de 12:45, just a l'acabar la missa de Montserrat, l'edició de dissabte del concurs de castells del 2018, en què els moixigangers van quedar en primera posició. Dilluns 27 s'emetrà el programa casteller 24 a través de l'Instagram Live dels moixigangers.